Llobregat és un territori de gent molt treballadora, molt lluitadora, on es va iniciar en el seu moment les lluites socials, les lluites veïnals, i és per això que tenim un moviment associatiu molt fort. El tenim aquí a Esplugues com el tenim en general a la comarca. Però en definitiva també és una comarca que la sentim com casa nostra, que representa un pes importantíssim en el país, tant demogràficament com també la seva aportació econòmica, i bàsicament gent que s'identifica molt amb la seva comarca. Sobretot un dels trets més importants és la gran cohesió social que existeix malgrat les dificultats que hem viscut des dels primers moments dels primers ajuntaments democràtics. Estem en un moment de molta dificultat, d'una crisi econòmica molt llarga, i per tant són cada cop més les famílies que ens demanen ajuts diversos en l'àmbit social, però en concret les beques menjador. Per tant, són cada vegada més els esforços que fem des del nostre ajuntament, des de l'Ajuntament d'Esplugues. Enguany, a més, ens hem trobat amb una dificultat important que es ve sumant a les dificultats dels anys anteriors, i és que des del Consell Comarcal, que és qui gestiona la partida que arriba de la Generalitat per a aquestes beques menjador, no poden cobrir, evidentment, la totalitat de les sol·licituds. Aquesta partida per part de la Generalitat porta 3 anys congelada i davant la major necessitat no dona l'abast. Nosaltres, els que continuen gaudint-la, el que fem és complementar-la, com fins ara, però aquells que han deixat de gaudir-la i les seves condicions econòmiques, les condicions econòmiques de la seva família no han canviat, nosaltres el que fem com a mínim és poder concedir una beca del 50% de l'import total de la beca menjador. Crec que és important dir-lo. Quants diners han suposat per l'Ajuntament d'Esplugues? Doncs l'any passat nosaltres vam quantificar en una partida de 10.000 euros addicionals. I crec que el missatge és molt clar. Mentre altres administracions, que en són les responsables directes, el que fan és congelar partides que són molt importants perquè parlem de l'alimentació infantil i parlem de l'àmbit de l'escola, nosaltres el que fem és aportar més diners. Doncs el 5 de març d'enguany de 2013 vam signar totes les forces polítiques amb representació a l'Ajuntament un pacte per reactivar l'economia i crear ocupació. Aquest és un pacte local i per tant és un pacte modest que pretén poder ajudar a aquelles persones que en aquest moment de dificultat no tenen feina i sobretot reactivar l'economia, ajudar a nous emprenedors a tirar endavant els seus negocis i les seves activitats. Crec que la primera cosa bona que podem dir és que ens hem posat d'acord, que totes les forces polítiques amb representació a l'Ajuntament s'han posat d'acord, i aquestes són el PSC, el Partit Popular, Convergència i Unió, Iniciativa per Catalunya Verds i Esquerra Republicana de Catalunya. Ho he dit amb ordre de representació de major a menor. La següent són els resultats. En què consisteix exactament aquest pacte? Aquest pacte consisteix en l'impuls de 33 mesures que via ajuts, bonificacions, formació, fins i tot el fet d'estudiar l'urbanisme amb un concepte comercial i amb un concepte de polígon industrial que pretén és això, reactivar, com deia abans, l'economia. D'aquestes 33 mesures hi ha algunes que les podríem denominar de mesures estrella. Per què? Perquè han tingut o han suscitat un gran interès per part d'empreses i per part de persones que es troben a l'atur. Quines poden ser o com podem resumir els seus resultats? Jo crec que la mesura, podríem dir, més estrella ha estat aquella en la que l'Ajuntament bonifica el 50% del cost que té un treballador o una treballadora per a una empresa si aquesta empresa el contracta com a mínim durant un any. És a dir, si una empresa contracta una persona que ara mateix està a l'atur, està empadronada a Esplugues i la contracta com a mínim un any, el cost total que té aquesta empresa durant aquest any, el 50% és bonificat pel nostre Ajuntament. Com dic, aquesta és una mesura molt atractiva, moltes empreses s'han interessat
i sortosament ara mateix tenim a 16 persones que hi eren a l'atur i ara estan treballant. Això ho hem pogut fer amb una partida que se'ns havia exhaurit, però sortosament l'hem pogut complementar fins a finals d'any amb 20.000 euros més, que són addicionals als 125.000 euros inicials, i per tant d'aquí a que acabi l'any encara hi haurà alguna persona més que ara mateix es troba a l'atur, que està empadronada d'Esplugues, que es podrà col·locar fent servir aquesta mesura. Però n'hi ha d'altres, també hem fet servir plans d'ocupació i tot i que tenim crec que un historial important, el darrer pla d'ocupació també va col·locar 6 persones més. I després també crec que és important poder veure com s'està gestionant la nostra borsa de treball, que era una de les mesures, intentar que fos més dinàmica i encara més enllà del que ho era, i el que hem aconseguit és multiplicar per 2 el grau d'inserció d'aquelles ofertes que ens arriben de les diferents empreses a la nostra borsa de treball. Per tant, jo crec que tot sumat podem dir que és una aportació modesta, però en qualsevol cas és la màxima que podríem fer des d'un ens local, i per tant la valoració, no només meva, la valoració de totes les formacions polítiques que van donar suport i van signar el pacte és molt i molt positiva. Des dels ajuntaments estem observant amb molta preocupació els projectes que tenim a sobre de la taula per poder reformar les administracions locals. D'una banda, el projecte que se'ns proposa des del Govern de l'Estat, que ara mateix està en tràmit parlamentari al Congrés. El dia 17 d'octubre es van rebutjar les esmenes a la totalitat i per tant ara prossegueix aquest tràmit. I també el projecte de llei de governs locals que se'ns proposa des del Govern de la Generalitat. I per què ens preocupa? D'una banda ens preocupa perquè la proposta el que fa és laminar l'autonomia local, no només reconeguda a l'Estatut de Catalunya i a la Constitució espanyola, també reconeguda a la Carta Europea d'Autonomia Local. I per què es lamina aquesta autonomia local? Bé, per una sèrie de preceptes, però jo crec que un dels més importants és perquè s'estan eliminant competències que ara tenim als ajuntaments. Competències que ens permeten donar una resposta propera, ràpida, a molts problemes de la ciutadania, i perquè moltes vegades, jo crec que en això tots coincidim, la ciutadania, la gent percep l'Ajuntament com l'ens, com el govern més proper, com la primera porta sempre d'entrada. Difícilment algú hi anirà a picar a la Moncloa o a la plaça Sant Jaume, però és veritat que la gent sí que pica a la porta del seu ajuntament. Sigui un problema que tingui resolució per part del seu ajuntament o no. Per tant, d'una banda tenim les competències i d'una altra tenim les incumbències. I les competències són limitades i ens volen treure unes quantes, les incumbències són totes. Per tant, aquest és el primer problema. L'altre és que això es refereix a l'Arsal, al projecte de llei del Govern d'Espanya. Aquesta tramitació i aquesta llei s'està fent sense el consens de tots els agents. I jo crec que hem arribat a un punt, ara que portem més de 3 dècades de democràcia, en el que hi ha determinades lleis que no es poden fer sense consens. Primer perquè l'àmbit que abasten és importantíssim i per tant és imprescindible el consens dels ajuntaments, la Federació Espanyola de Municipis i Províncies, en el nostre cas de les federacions municipalistes que també tenim aquí a Catalunya, com la FMC i com la ACM, en la resta del territori exactament el mateix, però també amb sindicats i amb tots els agents socials i econòmics que tenen alguna cosa a dir. Evidentment amb tots els grups polítics, com no podia ser d'una altra manera. Jo crec que arriba un moment en què hi ha lleis que no es poden fer d'una altra manera. Primer perquè estem posant una data de caducitat massa propera i no és bo que les lleis, en funció del color del govern, vagin canviant cada 4 anys o cada X anys. L'altre tema que ens preocupa és que també aquestes lleis no ens ajuden a donar un servei, com deia abans, proper al ciutadà i per tant es carreguen la proximitat i aquest principi de subsidiarietat defensat sempre a Europa amb el que treballem amb els ajuntaments.
I per últim perquè demostren una manca de confiança i jo fins i tot diria una manca de respecte institucional cap als ajuntaments, que hem demostrat que si algú ha fet els deures en aquests moments de crisi i de dificultats som nosaltres, som els ajuntaments, en el que aportem només el 2% del dèficit del total d'administracions públiques, només el 2%, i segons el senyor Bateta això va en decreixement. I pel que fa al deute, del deute total de les administracions públiques, només el 4,5% és de les administracions locals, el 20,5% de les administracions autonòmiques i el 75% de l'administració de l'Estat. Per tant, nosaltres, i jo personalment, aconsello al senyor Rajoy i al seu govern que comencin fent els deures, els que realment no estan complint amb aquest deute i amb aquest dèficit i amb aquests compromisos que ells tenen amb Europa, perquè els ajuntaments sí que ho estem fent. Sortosament són molts els que tanquem l'any amb superàvit, el nostre és un ajuntament que tanca en superàvit i que paguem als nostres proveïdors entre 30 i 35 dies. Dit això, també em preocupa la llei que ens proposen des de Catalunya, tot i que aquí no tenim una majoria absoluta a l'actual govern. Jo crec que això donarà lloc i per tant hi haurà possibilitat de poder consensuar i poder esmenar aquesta llei. Ens preocupa que no vagi acompanyada d'una llei de finançament local. Pensem que és bo clarificar competències i és bo que treballin de manera coordinada les diferents administracions, però de la mateixa manera que clarifiquem també hem de començar a posar un marc molt clar de finançament pels ajuntaments. No el tenim des dels primers ajuntaments democràtics i continuem exactament igual. Nosaltres que sí que estem a favor de racionalitzar les administracions i torno a dir de clarificar aquestes competències, això no pot passar sense una reflexió tranquil·la i serena per eliminar comarques. Perquè la nostra comarca és una comarca que té unes característiques molt especials, que té més zones diferenciades. Alguns municipis pertanyem a l'àrea metropolitana, altres no formen part d'aquesta àrea metropolitana. I per tant crec que és molt important, doncs sí, amb tranquil·litat i clarificant qui és d'aquí, què és d'aquí i quines són les competències concretes. El que hem de fer és veure com podem mantenir aquesta identitat de comarca, que jo crec que és un dels factors que ens ha ajudat en aquesta cohesió social i cohesió interna que té la comarca i els diferents municipis. Nosaltres hem treballat del paraigües del Consell Comarcal en molts temes i penso que hem de continuar treballant exactament amb aquest paraigües. Són temes diversos, temes de medi ambient, temes de mobilitat, temes econòmics també, amb l'agència Innovaix, que crec que és una de les iniciatives més pioneres que podem trobar en tot el país, o amb aquesta marxa que ara tenim anunciada contra la violència masclista el 24 de novembre, en què tots els municipis del Baix marxarem contra la violència masclista. Per tant, nosaltres portem molts anys treballant conjuntament, continuarem, malgrat les lleis, treballant conjuntament i penso que el que necessitem és això, és serenor, racionalitzar, fer més eficaç les administracions. Nosaltres estem a favor d'això, però d'entrada això no pot ser sinònim de començar a eliminar sense pensar determinades comarques, perquè aniria en detriment també del servei que nosaltres donem a la nostra ciutadania. El desig de futur jo crec que és un desig que el podíem expressar amb independència del moment que vivim, però jo crec que el moment també marca moltes coses, és un moment de dificultats i per tant, si sempre hem treballat amb molta passió per una societat més justa, més igualitària, amb més igualtat d'oportunitats, jo crec que ara especialment aquest és el desig que m'agradaria expressar amb veu molt alta. Hem de treballar perquè totes les persones, amb independència del seu origen, d'on vinguin, del territori que vinguin o de la situació econòmica de la seva família, puguin prosperar a la vida i puguin tenir les seves necessitats bàsiques cobertes. Quan tens la sort que la teva família et pot proporcionar aquestes necessitats bàsiques, doncs crec que et pots considerar un afortunat, però quan no, per això existeix una cosa que es diu societat i una altra cosa que es diuen administracions públiques.
per poder ajudar aquella gent que té majors dificultats en un moment com el d'ara. Per tant, el desig de futur és aquest, treballar i treballar per una societat més justa, més igualitària i amb una veritable igualtat d'oportunitats.